Tècniques innovadores per millorar la productivitat del comerç. Sobre aquest tema ha girat la quarta edició de l'Update d'aquest dimarts, que ha estat organitzat per Crèdit Andorrà i que ha anat a càrrec del president d'Infonomia, Alfons Cornella, i de la consultora d'aquesta empresa, especialitzada en innovació, Antonella Broglia. Els dos ponents han parlat de les noves tendències comercials arreu del món. En aquest sentit, han fet referència a conceptes força desconeguts com el shopper marketing, una pràctica que s'està extenent i que tracta de conèixer més i millor el perfil del comprador per millorar substancialment les vendes. Els experts han donat molta importància al comerç al detall i han posat com a exemple el Japó. Que considerem que és un dels elements que s'està desenvolupant més en les millors experiències comercials del món. Hem estat aquest estiu a diversos països, entre ells a Japó, i allà hem pogut veure com realment aquesta qüestió de l'atenció al detall, de la formació de les persones que estan atenent a un client, acaben sent fonamentals amb aquesta experiència del que podríem dir-ne el moment de consum. És a dir, l'instant en el qual una persona passa de ser un mer visitant a la botiga a ser un client i a ser un comprador. Alfons Cornella i Antonella Broglia també han parlat de diferents iniciatives comercials que poden incrementar de manera important les vendes d'una empresa. Per exemple, el fet de tenir organitzat correctament un producte o de comptar amb la possibilitat de vendre per internet pot fer créixer les vendes d'un comerç fins a un 15%. Un altre dels conceptes que s'han tractat i que es repeteix en aquest temps de crisi és el de la innovació. No hay otra gestión que no sea la de asegurar que la empresa, la tienda, lo que tenemos entre manos, esté preparada para superarse a sí misma constantemente. Es la única manera de seguir siendo competitivos. Como veremos en todos los más de 300 ejemplos de hoy, la innovación, el estructurarse para estar al día y adelantarse en todo, es parte esencial de todos esos casos. Durant les més de dues hores que s'ha allargat l'update, els experts han donat uns 300 exemples de tècniques innovadores que estan impulsant molts comerços del món per potenciar les seves vendes.